Què tal estan? Salutacions, molt bona vesprada i benvinguts a este nou espai, este nou cicle de l'estat de la ciutat de Gandia que reprenem en temps de pandèmia i que els oferirem al llarg de les pròximes setmanes. Els saludem des del despatx de l'alcaldia de Gandia amb l'alcaldessa Diana Morant. Comencem este nou cicle. Diana Morant, molt bona vesprada. Gràcies per acollir-nos així en sa casa. Bona vesprada, gràcies a vosaltres, com sempre. Bé, alcaldessa, si ja és difícil governar una ciutat en condicions normals, imaginem que en aquesta crisi sanitària és encara molt més difícil i, a més, fer-ho bé. No obstant, l'Ajuntament de Gandia, el seu govern, està donant el missatge, el lema de que la ciutat no para, la ciutat no s'atura a pesar de la pandèmia. Sí, bueno, les circumstàncies no les tria mai i crec que a vegades aquest tipus d'escenaris són els que fan que uno pugui demostrar fins a quin punt ha vingut amb vocació pública d'ajudar i de solventar els problemes de la gent. Crec que si en algun moment fan faltes polítics és en els moments de crisi. I, per tant, a dia d'avui la política està en el punt de mira, és el principal problema dels ciutadans, que els polítics se'n sàpiguen comportar. I en aquest sentit, jo voldria dir que Gandia és una ciutat que s'ha demostrat que de nou està a l'alçada de les circumstàncies, la ciutadania està posant-ho fàcil i també l'ambient polític que està generat a l'Ajuntament de Gandia crec que també és l'adequat. De manera que estem fent front a una crisi duríssima, però estem fent-ho amb condicions de molta dignitat i contundència. S'han pres decisions difícils i valentes, la ciutadania ens ha acompanyat en aquestes decisions i estem traient-ho amb unes xifres molt adequades. Sabem que aquesta crisi té davant un problema sanitari que és l'eix de tot i és el que més ens preocupa i el que més ens ocupa, però també sabem que hi ha circumstàncies i conseqüències d'aquesta crisi que van a lo socioeconòmic, les famílies, els comerços, l'economia. No hi ha economia sense haver salut, però després també tenim que intentar que tot continuï en marxa. I en aquest sentit, la principal ocupació del govern durant tot l'estiu i durant el temps de confinament era que ninguna persiana quedara baixada quan obrirem de nou les portes de les nostres cases i poguérem tornar a l'activitat més o menys normalitzada. En aquest sentit hem injectat diners per als comerços, per a l'activitat turística, ara ho estem fent per a l'activitat cultural, 4,5 milions d'euros extraordinaris que s'han volcat al pressupost precisament per la pandèmia. I després, Gandia té que continuar en marxa, tenim que continuar pagant al dia els nostres proveïdors, Gandia té que continuar estant neta, ara a més desinfectada, i totes les inversions que n'hi havien previstes tenen que continuar. Per què? Perquè on hi ha economia circular. Si les persones tenen treball perquè hi ha inversions, aquest treball se tradueix en economia. Ara parlarem i detallarem cada una d'aquestes qüestions, però a mi sí que m'agradaria destacar, senyora alcaldessa, el paper que té l'oposició a nivell en l'àmbit local, cosa que no es pareix ni de lluny al que està en l'àmbit estatal i també comunitari en certa mesura, perquè l'oposició sí que s'ha portat d'una manera exemplar, almenys així a Gandia, llevat de les crítiques normals i corrents i d'algunes propostes que inclús han llançat des dels partits de l'oposició. Sí, el PSOE ha reconegut des del primer dia, el govern de la ciutat es va sentar amb l'oposició en el primer moment, aquell dia que vam haver de suspendre les falles, que ara pareix tan lluny, però que ja començàvem a olorar que algo gros estava ocorrent i des del primer moment, tant el Partit Popular com Ciudadanos es van posar a la disposició del govern de Gandia i en definitiva de Gandia. Quan estàvem tots confinats, però aquest ajuntament continuava en marxa, eren les converses telefòniques pràcticament diàries, creuades entre el govern i l'oposició per a mantindre'ls al dia, per a dir-los també quina era la fulla de ruta. L'oposició ha anat fent suggerències, el govern ha estudiat cadascuna d'aquestes propostes i tot el que ha sigut possible s'ha posat en marxa. De fet, el primer plenari que va celebrar la ciutat de Gandia vam aprovar una declaració institucional amb més de 100 propostes consensuades i aprovades per unanimitat, que és el full de ruta que estem duent ara. La ciutat sap que així en l'Ajuntament, en comptes de barallar-nos i estar discutint
tonteries i en la gresca partidista estem tots arrimant el muscle per a traure la ciutat endavant. Jo crec que això després es valorarà com, i a tot el món se li valorarà, a l'oposició i al govern per a aquest exercici de responsabilitat. Tenim que advertir als nostres oients i telespectadors que estem fent l'entrevista sense mascareta, però estem guardant les distàncies de seguretat oportunes per a fer esta xerrada i que se'ns vega la cara i un poquet més a gust. Senyora alcaldessa, Gandia viu dels seus serveis, de la seva hostaleria, del seu turisme. S'han anat anunciant en els últims mesos mesures per a ajudar al sector, s'han aplicat també mesures segons les circumstàncies de la pandèmia a certs sectors també, però hem rebut una notícia molt important i són aquests 3 milions que ens arribarà des de la Secretaria de Turisme del Govern d'Espanya i a mi m'agradaria que poguera concretar un poc més a què es va dedicar, en què va invertir-se concretament. Ara tots estem centrats en la reconstrucció de la vida socioeconòmica de Gandia. I en aquest sentit nosaltres sabem que d'esta crisi tenim que eixir més forts, més resilients, més competitius que quan vam entrar a ella. La primera ajuda era aquesta de les ajudes econòmiques per a que la gent sobrevivira, però devem de preparar un escenari amb millors infraestructures. I en aquest sentit el govern d'Espanya va posar damunt de la taula una quantia de diners i nosaltres ens vam presentar a aquesta convocatòria i hem guanyat, hem sigut premiats. La constància, la perseverança i sobretot el bon fer de la ciutat de Gandia en els últims anys li han servit al Ministeri de Turisme per a reforçar Gandia. 3 milions d'euros en un pla de turisme sostenible que farà que millorem les nostres infraestructures, que millorem, per tant, l'oferta turística que a dia d'avui hi ha molts recursos que estan posant-se en marxa, però n'hi ha que convertir-los en productes turístics, de manera que, efectivament, el sector turístic tinga una millor ciutat en millors paràmetres per a poder treballar. Això en turisme, però n'hi ha moltes altres coses en marxa. L'altre dia escoltàvem la subestació elèctrica ja per fi autoritzada per la Conselleria de 7 milions d'euros, el Palau de Justícia que començarà i arrencarà la seva obra a inicis del primer trimestre del 2021, quan acabi tot el procediment. Són una quantia d'inversions que van a arribar i que no van a parar, que efectivament aquesta ciutat està en marxa per a estar millor preparada per a que els nostres ciutadans puguen tindre millors oportunitats. I aquest pla de turisme, per lo que li parlava, li demanava que concretara un poquet més en què va consistir, què va beneficiar al sector del turisme tan maltractat per la crisi sanitària durant aquest estiu. El que anem a fer és, sempre hem desitjat, i això són els grans objectius de la nostra ciutat, desestacionalitzar l'oferta, de manera que no siguem sols una ciutat vacacional de sol i platja, i millorar la rentabilitat. Per això tenim que tindre una oferta molt més completa, més global, més cohesionada. La gran debilitat que té Gandia és aquesta separació entre el centre històric i la seva platja, de manera que el que anem a fer és actuar en l'eix que connecta la platja amb la ciutat, el Grau, els voltants de l'església de Sant Nicolàs, que volem que se declare bé d'interès cultural, els voltants del castell de Bairén, que sabeu que hem fet una injecció econòmica d'1 milió d'euros en la seva rehabilitació, de manera que tot això se connecte millor, se connecta en vies ciclopeatonals, de manera que siga molt fàcil i molt senzill d'entendre quan un turista arriba a la ciutat de Gandia que no sols tenim una platja, que tenim molta oferta. En aquest sentit, augmentarem l'oferta, la farem més cohesionada i el sector tindrà molt més mecanismes i ferramentes per a poder treballar en elles. Per suposar també tenim que fer una inversió en intel·ligència turística, tenim que anar incorporant tecnologies noves de la informació, de manera que el treball... I el tema dels tinglaos, alcaldessa? Els tinglaos... Que no paren de preguntar-me pel carrer. Efectivament, la gent se sorprèn que una infraestructura tan bonica estiga parada. Els tinglaos, com sap la ciutadania, són un tema d'autoritat portuària, no són de la ciutat de Gandia, però també li hem posat damunt de la taula l'autoritat portuària la necessitat de que el nostre port se reposicione tant la part comercial com la part socioturística, de manera que també li hem tret a l'autoritat portuària un pla estratègic per al port
que millore els entorns també de l'església i que millore també la seva interacció port-ciutat i que posi en ús els tinglaus. Tornem a parlar del Palau de Justícia, crec que són 17 milions d'inversió, ja està tot pràcticament clar, els últims anuncis ja dels responsables polítics de l'Estat i de la Conselleria ho han reafirmat, però a mi m'agradaria conèixer un poc quins són els plans o quins són els estudis que estan fent-se o que es contemplen de cara a l'aprofitament de els antics jutjats, que quedaran pràcticament lliures. Bueno, tenim la sort de que els antics jutjats pertanyen també a la Conselleria, a la Generalitat, de manera que estem treballant amb la Generalitat en aquests futurs usos i li puc adelantar que ja n'hi ha converses molt serioses sobre que el futur dels jutjats pugui tindre un contingut d'educació per part de la Conselleria. Doncs ahí vaig, justament, una qüestió d'educació a l'edificant que continua avançant a pesar de la pandèmia. A pesar de la pandèmia, la fortuna, jo li ho tinc que confessar, jo com a alcaldessa una de les pors que tenia era que la Conselleria, que ha fet una inversió de 1.000 milions d'euros en esta pandèmia, pensava que arribaria un moment que ens diria, mireu, a les ciutats, no podem continuar amb tots els compromisos que teníem endavant. La bona sort o la bona gestió del govern del Botànic ha fet que puga seguir endavant l'edificant, de manera que aquests 13 centres educatius que estaven pendents de rehabilitació i compromisos continuen endavant. Este curs començàvem ja sabent que l'Ausiàs Marc està a punt d'arrencar, que la remodelació del Tirant-lo Blanc està a punt d'arrencar, que acabarem d'enllestir la remodelació de l'Institut Maria Enrique de manera que per al curs que ve també arranque i en aquest sentit tenim tot l'edificant en marxa, totes les grans obres, també les folles, de manera que els nostres xiquets van a tindre coberta aquesta pata fonamental de l'estat de benestar. Si alguna cosa ha demostrat també la pandèmia és que necessitem centres educatius amb solidesa que siguin capaços d'aguantar una crisi com esta, igual que el Centre Sociosanitari de Roís de Corella. La veritat és que en una entrevista no dona temps a repassar tantíssimes coses que n'hi ha en marxa en Gandia i ens hem de celebrar que tota la feina feta de reivindicació i feta en la legislatura anterior i la bona gestió del govern del Botànic i de la ciutat de Gandia van a fer que vega a la llum tots aquests projectes. Vaig justament al tema sociosanitari, el centre de Roís de Corella. S'avança en el projecte conforme vostè pensava o volia o desitjaria? El centre sociosanitari va començar de manera imminent. Així ha hagut un paró administratiu, per a que la gent ho entenga, quan estaven confinats en les cases les administracions van tindre tot aquest temps parat, no podien començar ningú procediment administratiu i tots els plaços de presentació de projectes quedaven suspesos, de manera que aquests 2 mesos són els 2 mesos de retras que porten els projectes, però no perquè no s'hagi fet la feina, sinó perquè estaven suspesos per llei. 2 mesos és el que s'ha retardat, però van a començar de manera imminent. Per això dic jo que la ciutat ho veurà grues, veurà cosa ja inèdita, perquè ja fa almenys 10 anys que aquesta ciutat no planta grues i no comença a moure tantes obres. I l'important és que són obres públiques, de serveis públics, que van a fer molt de bé a la nostra ciutadania i que van a donar molta qualitat de vida als serveis públics. I també hem tingut una molt bona notícia en els últims dies, ha sigut ja també el concretar els plaços de la subestació elèctrica de Sant Xollop, molt necessària per a la indústria, molt necessària per al comerç, molt necessària per al teixit empresarial i per als ciutadans també de Gandia i també de la comarca. Sí, vostès han fet moltíssimes entrevistes al sector empresarial de la nostra ciutat, en les gales de FAES, sempre han reivindicat inversions, infraestructures, doncs és que estan arribant totes aquestes inversions. La subestació elèctrica, que va donar-li energia al nostre polígon Sant Xollop, però a tots els polígons de la comarca que necessitaven energia, l'alliberament de la AP7, que no fa res, ara pareix que l'hem tingut sempre alliberada, però fa no res, el desdoblament de la CB60, que també s'ha desbloquejat per part del Consell, aquesta inversió que està fent-se també en el port de Gandia, si al final se doneu compte, hi ha tota una sèrie d'infraestructures que estan movent-se unes al voltant de les altres, que havien fet que Gandia quedara aïllada i quedara un poc
oblidada per part de les administracions superiors i que ara estan posant-se en marxa. És una alegria compartida. L'altre dia el sector empresarial valorava molt positivament que aquesta feina coordinada doni els seus fruits, perquè això significa de tindre futur a no tindre'n. Si no n'hi ha llum no n'hi ha futur, si no n'hi ha carreteres, si no n'hi ha bones connexions no n'hi ha futur, de manera que estem preparant un millor present i un futur imminent que va ser millor que el que tenim ara. Torni a repetir, està tot en marxa, serà una legislatura històrica en matèria d'inversions i en aquest sentit jo, que sóc una persona molt agraïda, vull agrair a les administracions superiors per tornar a comptar en Gandia i en la comarca de la Safor. En 2 setmanes li preguntaré al senyor Alandete, però ja li pregunto a vostè, n'hi ha crisi de govern? No hi ha cap crisi. Les relacions són bones? Mantenen converses normalment? Pràcticament a diari. Nosaltres som un govern que vam entrar en una circumstància molt difícil per a la ciutat de Gandia, difícil econòmicament però també políticament. Vam conformar un govern en minoria que va arribar fins al final de la legislatura i que va ser refrendat en les urnes i ara conformem el govern més ampli que ha tingut la ciutat de Gandia mai i sempre hem entès que teníem que posar a les persones i als ciutadans en l'eix de totes les nostres decisions. Som un govern plural, això ho sap tot el món, però és que a més tenim una vocació de representar també a aquells que no ens han votat a nosaltres i per això també acceptem propostes del Partit Popular, de Ciudadanos. Jo crec que la representativitat d'esta ciutat, d'este govern, d'este ajuntament de cara al carrer és altíssima, la gent se sent representada i això és perquè hi ha un exercici de búsqueda de consens i de diàleg permanent al si d'este govern i per suposat el PSPB i els seus socis de govern, Compromís més Gandia Unida, treballem de manera unida, cohesionada i molt còmoda, sobretot perquè ho fem de cara a la ciutadania i als dos ens uneix això, la vocació de servei públic. Estem en la recta final, alcaldessa, de l'entrevista. M'agradaria que les respostes foren molt curtetes. La pandèmia ha servit per a moltes coses en l'Ajuntament de Gandia, però una d'elles, i que s'ha notat en certa manera, és també en aprofitar aquests moments per a renovar l'administració, moltes qüestions de l'administració. Sí, hi havia que fer una modernització. La ciutadania a dia d'avui va tindre un moment de relació que simplement era a través de les pantalles dels ordenadors i per tant ahir hi ha el treball de Smart City, de fer una ciutat intel·ligent que siga més còmoda, més accessible i a banda de modernitzar l'administració tenim que modernitzar també la ciutadania i en aquest empeny estem. Hi haurà alguna novetat en la política impositiva dels pròxims anys? Nosaltres voldríem que aquest pla d'ajust que té Gandia ara canviara radicalment les seues condicions. En aquest sentit jo crec que ara també tenim un govern d'Espanya que està plantejant decrets precisament que afavoreixen a les administracions municipalistes i als ajuntaments i jo continuo tenint l'esperança, i això és la meva feina, en aconseguir millors condicions i per tant que rebaixen els impostos dels nostres ciutadans. I una pregunta que em demana un oient de Ràdio Gandia Ser que li faig. Es solucionarà sense tindre que arribar de nou als tribunals el tema del trinquet de Gandia? La mala notícia és que ja estem en els tribunals. Quan falla la política entrem als tribunals. Ahir hi ha un problema que se va generar en el seu moment amb Benirredrà, que va considerar que els seus drets estaven sent matxacats per Gandia i jo reconec que això va ocórrer. Nosaltres ara el que tenim que defensar és un edifici que ja està allí plantat. Seria una mala notícia per als diners públics, que tingueren que tombar-lo. Per tant, a veure si podem arribar a un punt en comú en el que Gandia mantinga el trinquet, però els ciutadans de Benirredrà veguen que els seus drets, que han sigut d'alguna manera pisotejats, que tinguin una recompensa. I en aquest sentit jo crec que la justícia és justa i per tant sabrà equilibrar aquesta situació. Nena Morant, alcaldessa de Gandia, moltíssimes gràcies, com sempre, per atendre la cridada del grup Ràdio Gandia. L'esperem d'aquí uns mesos. Confiem en que la crisi sanitària hagi minvat d'una manera important i que ens pugui contar més bones notícies. Jo vull agrair que ens acompanyeu en tot, que sempre esteu ahí per a ajudar-nos a enviar tots els missatges i a comunicar-nos amb la ciutadania i en aquest sentit heu fet una llavor també en la pandèmia encomiable i vos ho agraïsc i vos ho vull reconèixer públicament.
Gràcies, alcaldessa. La pròxima setmana tindrem un altre protagonista per a conèixer també el seu punt de vista. Serà el portaveu del Partit Popular, del grup municipal del Partit Popular, Víctor Soler. I els despedim. Moltes gràcies per la seva atenció. Molt bona vesprada.